Hola, què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi. Avui abordem un assumpte important perquè estem parlant de l'equador de la legislatura. Fa dos anys, més bé eh, ahir, en el dia 15, es realitzava aquesta sessió d'investidura en la corporació municipal i es constituïa la nova corporació en aquest cas, en quatre partits polítics, darrerament, eh, com bé saben els nostres televidents, els nostres oients eh, ciutadans, ha deixat de tindre aquest representant i en aquests moments compta en un regidor de camí de transició a la no inscripció. En qualsevol cas, anem a parlar d'una qüestió com és esta, la de l'Equador de la legislatura, com sempre, en els nostres contertulis habituals, parlem en els portaveus. En aquest cas, iniciem la presentació amb José Manuel Prieto, representant del Partit Socialista. Gràcies per estar amb nosaltres, José. Moltes gràcies a vosaltres. També contem la presència del que va quedar com a segon partit en, en aquella ocasió. Parlem del Partit Popular, del senyor Víctor Soler, com a seu representant. Gràcies per estar amb nosaltres, Víctor. Gràcies a vosaltres. Uh -huh. I en aquella corporació també fa dos anys la tercera força en representació va ser Compromís Més Gandia Unida, el seu representant, en aquest cas, en Josep Alandete, també vicealcalde. Gràcies per estar una vegada més amb nosaltres, Josep. Moltes gràcies per convidar-me. I en aquell representant, en aquell moment de Ciutadans Gandia, en aquests moments en transició cap a la no inscripció, parlem amb Pascal Renol. Gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a tu, Enrique. Bon dia. En qualsevol cas, anem a fer un debat una miqueta més diferent de l'habitual. Com bé saben els nostres contractulis, anem a dedicar al voltant de minut i mig per a cada intervenció, proposant un tema i cada un dels eh, integrants té aquest minut i mig, iniciarà, en aquest cas, el partit que va comptar en, en aquell moment eh, en major representació, com és el Partit Socialista, i finalitzarem en un minut d'or, també, en aquest cas, en una ronda inversa, en, en qüestió de eh, començarà el senyor Pascal, continuarà el la senyor Arandete, Víctor, i finalitzarà també com a partit més representat, el Partit Socialista d'Iniciem. En qualsevol cas, la proposició és dos anys, eh, el Covid, el Covid va entrar, evidentment, un any després d'iniciar la legislatura, però ha marcat, com és evident, aquesta primera etapa. Iniciem eh, el debat amb el senyor Prieto, Covid, i ser convidat que ningú esperava. Bé, bueno, jo, si em permeteu, m'agradaria començar amb un agraïment eh, a tots els ciutadans per el seu comportament exemplar i voldria singularitzar-lo en un agraïment a les famílies que han suportat estoicament la fase més dura del confinament, un agraïment als sanitaris i a les sanitàries perquè en la seva lluita en primera línia ens han fet vore en el valor de la sanitat pública i de la salut, el valor de la vida, i també als empresaris, als autònoms i a les xicotetes empreses i grans empreses de la nostra ciutat que han patit com ningú eh, algunes de les restriccions a la mobilitat i de les restriccions eh, que imperaven l'evolució epidemiològica i als que, des del primer minut, hem intentat ajudar en la mesura de les nostres possibilitats i, sense dubte, en la mobilització de tots els nostres recursos, entenent des de primera hora que l'emergència de cadascuna de les persones i de cadascuna de les empreses era el primer problema a l'hora que la evolució de la pandèmia i les mesures de contingència per poder contindre-la. Precisament per la bona gestió econòmica que hem fet aquests darrers sis anys, hem abordat en millors condicions i més preparats la pandèmia a la nostra ciutat. Si no haguera hagut aquest treball previ eh, en pandèmia, abans de la pandèmia, en la millora de la situació econòmica i en la millora dels recursos de l'Ajuntament de Gandia, dels recursos de tots, no hauríem afrontat en tan bones condicions eh, una situació tan dolenta. I és cert que no hi ha manual escrit per a l'evolució eh, i la intendència d'una emergència sanitària com no s'ha vist en un segle, però és ben cert que eh, després de tots aquests mesos i en el balanç de la perspectiva hem superat eh, un repte col·lectiu i som una ciutat millor preparada. Ens eh, hem, sí, hem, eh, eh. hem centrat en dos aspectes, ràpidament. L'ajuda a les famílies i als sectors productius, posant solucions als problemes i apostant no per les inversions. Senyor Soler, dos anys. Les meves primeres paraules vull que siguin de record dels 56 gandians que ja no estan entre nosaltres, que han sigut víctimes del Covid i els més de 4.600 infectats de la nostra ciutat que han patit, eh, que han patit esta maleïda pandèmia i, per suposat, a tots els sectors que han contribuït a tirar endavant aquesta situació, molt especialment als sanitaris i vull subratllar els sanitaris que han sigut acomiadats de forma miserable i vergonyosa per part de la Conselleria de Sanitat quan fa uns mesos eh, és que avui els han acomiadat l'aplaudien des dels balcons. També per a ells el nostre reconeixement i agraïment. Què ha fet el Partit Popular amb aquest convidat que ningú esperava que ha sigut el Covid? Posar-nos a disposició del govern. Enteníem que no hi havia que diferenciar entre govern i oposició. Els 25 regidors teníem que remar tots en la mateixa direcció i a partir d'ahir presentarem un seguit de propostes. Vam fer del lema un dia més una proposta més del Partit Popular en el nostre leitmotiv. Vam presentar abans que cap grup municipal un pla que van denominar Pla Activat amb moltíssimes mesures que es van aconseguir després consignar en aquesta declaració institucional que vam signar tots els grups municipals, que són mesures i accions que a dia d'avui encara estan desenvolupant-se. Algunes d'elles, i he de dir-ho, han sigut de forma tardia Eh, com per exemple ara estem aprovant les de les indumentaristes fallers o eh, les ajudes a l'oci nocturn que han tardat moltíssim després de la pressió del Partit Popular. Baixada d'impostos, ampliació de terrasses, proves PCR... Ah, continuem, sí. Probes, proves PCR i tenim más, más, más poc temps per a, per a eh, explicar tot el que hem fet, però en definitiva... I posat senyora, a Per a, per a poder eh, molt poc temps, eh, recordem, minut i mig cada intervenció. Eh, és complicat, ho sé, però evidentment és, és necessari mantenir un ser estricte en aquesta qüestió. Senyor Alandete, dos anys. Qui se anava a imaginar no? que abans d'un any de legislatura ja estarien immersos en aquesta crisi pandèmica tan, tan cruel i que ha afectat les nostres vides. Des, des d'ací, evidentment, el, el reconeixement a tots aquells que han patit i a tots aquells que que, que han estat en primera fila, perquè aquesta pandèmia el que sí que ha demostrat és, és la cara bona de la societat i, i ha tret el millor de cada un de nosaltres. En aquest sentit, el govern del Serpris eh, va actuar eh, amb mesures de joc, en principi, perquè ningú no patira, no? amb les persones més vulnerables, que tots pogueren tindre un llit on dormir, aliments eh, per, a, per a menjar. Eh, i, i, en, I tot això eh, seguretat també sanitària gràcies a, a, tot el voluntariat que es va prestar a fer mascaretes, desinfectar, etc. Cossos de seguretat, personal sanitari, ONGs. Eh, I en una segona fase, a mesura que anava eh, millorant la situació, evidentment paliar els efectes econòmics de la crisi. I això en tot un seguit eh, d'ajudes, deu tipus d'ajudes, en consens amb tots els agents Eh, eh, socials i econòmics i en la resta dels grups de, de l'oposició, que s'han conc concretat i que han arribat a 3.000, al voltant de 3.000 beneficiaris. Les del Pla Resistir, les ajudes sectorials, el Marketplace, eh, les ajudes a la innovació i modernització i el xas consum, que han estat un revulsiu per al nostre comerç. Gràcies, senyora Arandete. Senyor Renol. Bueno, yo creo destacar, hemos hablado todo el tema dels sanitaris que han sido sin lugar a dudas los héroes de este país, pero también hablar de la palabra valentía, porque hemos descubierto valientes que no tenían miedo contra una enfermedad que no sabía si les podía afectar, los cajeros, la gente del transporte, la gente que ayudaba a toda esta necesidad eh, para llevar comida a casa, es decir, valientes que están en la sombra, que creo que todavía no han tenido su reconocimiento como, como se merecían, y la política se ha visto que ha quedado en un segundo plano. Pero en mi caso particular, lo primero que hice fue hablar con la alcaldesa, hablar con José Manuel Prieto, para decirle que estaba totalmente al 200% a su disposición, que íbamos a apartar lo que es la, la política y lo que había concretado, lo que había ofrecido en la misma legislatura, Enrique, hace exactamente dos años, cumplir con la palabra, que era ayudar, ser constructivo. Pues el tiempo me ha demostrado de que esta es la única solución para poder avanzar. Una crisis que nos ha dejado en una parte de humildad. A todos hemos visto de que no somos importantes, estamos de paso y esta maldita crisis ha demostrado mucho de ello. Los políticos hemos aprendido, pero todavía nos queda mucho esfuerzo conjunto para poder mejorar. Gracias, señor Renault. el Señor Prieto, pasemos a un bloque, en este caso, programa económico, gestión del erario público y también del deute. Deia que sense els deures fets i sense la solució econòmica que vàrem trobar i vàrem aconseguir la passada legislatura eh, no hauríem afrontat eh, la pandèmia com ho hem fet. Si no tinguérem aquesta solució no hauríem afrontat bé aquesta pandèmia. Nosaltres hem perseverat, deia abans, en dos aspectes que teníem molt clars des del primer minut de la emergència, precisament per la bona situació econòmica de l'Ajuntament de Gandia. Un era l'ajuda a les famílies i l'altre era l'ajuda als sectors productius, sempre actuant amb responsabilitat, posant solucions als molts problemes i als molts reptes que a l'hora que avançava la legislatura ens posava en el camí la eh, gestió de la pandèmia i el mantindre totes aquestes inversions econòmiques perquè el pulmó de l'Ajuntament de Gandia i l'ajuda de les altres administracions ens permetia tindre oxigen econòmic per afrontar totes les inversions i moltes més que anaven a ser necessàries per a que el múscul i el cor de la ciutat no s'aparara en aquesta pandèmia. Nosaltres, eh, vull recordar, veníem de menys 33 milions d'euros de romanent de tresoreria, per a que la gent ens entenga d'estalvis de l'Ajuntament quan governava el Partit Popular, i hem transformat aquests menys 33 en 8 milions d'euros l'any passat i 7 milions d'euros en guany dels estalvis de l'Ajuntament de Gandia, incorporats i mobilitzats en companyia del pressupost en aquestes prioritats que jo comentava abans, per afrontar tota la despesa extra de la pandèmia, tant en forma d'ajudes com en forma d'estímul econòmic o des del primer minut compra de medicaments, medicines i aliments per a les persones que ho necessitaven. I ho hem fet, vull deixar-ho clar, sense generar un cèntim d'euro extra de deute en l'Ajuntament de Gandia. Gràcies, perquè... senyor Prieto. Eh, senyor Soler, eh, programa econòmic, gestió de la Públic i del deute. Sí, a dia d'avui Gandia té dos reptes fonamentals en els assumptes econòmics. El primer és fer resposta a la crisi del Covid, sanitària i econòmica. Òbviament, ara estem en aquesta fase econòmica. I l'altra és no oblidar que el principal problema que tenim com a administració és el deute, un deute que han generat 36 anys de governs socialistes en aquesta ciutat. Eh, I crec que l'actual govern s'ha oblidat que el deute és el principal problema que té aquest Ajuntament, eh, perquè s'està eh, prioritzant un altre tipus d'espesa més centrada en la comunicació, en les fotos, en els vídeos, en la propaganda que el propi govern eh, té tots els dies a nivell de xarxes socials, a nivell de, de comunicació. I això no és la prioritat que té aquesta ciutat. Recorda, Enrique, el debat que va organitzar aquesta casa en la campanya electoral, on l'alcaldessa de Gandia, a la que és candidata, es va eh, cansar de repetir que el primer que anava a fer era baixar els impostos. Baixar els impostos. Han passat més de dos anys i no sols és que no hagi acomplit la seva promesa, és a dir, no ha baixat els impostos, sinó que s'han creat noves figures impositives, nous tassazos, el pròxim plenari de la setmana que ve aprovem un nou i, per tant, la paraula de d'Iana Morant una vegada més ha quedat eh, entredita. Ha mentit a la ciutadania ara i també la legislatura ha passat en les seues principals promeses. És un incompliment electoral fregant. Jo li vaig preguntar l'altre dia en el plenari quantes vegades Diana Morant havia anat a Madrid a renegociar el pla d'ajust i a negociar baixades d'impostos. En Madrid encara no la coneixen. Gràcies, senyor Soler. Senyor Alendete, parlem de l'erari públic del deute. L'esforç de la passada legislatura va aconseguir eh, reduir considerablement ixe, ixe deute. Ho ha explicat molt bé el company José Manuel Prieto. Eh, si no hagués sigut per això, eh, no haguem pogut fer front a aquesta a esta pandèmia, a esta crisi econòmica que ha generat i que, i que ha servit per ajudar les famílies i a seguir per ajudar aquests sectors productius. Parlava en l'anterior la, en intervenció d'aquest estímul al, al, al nostre comerç urbà amb els xecs consum que han mobilitzat eh, de 500.000 euros d'inversió de l'Ajuntament ha mobilitzat 2.800.000 euros de consum. I ha recuperat hàbits, avis d'eixir a comprar, avis de recuperar aquesta normalitat que tanta falta fa als, als comerços que tant han patit en aquesta crisi. El, la gestió de l'erari públic es basa en la versatilitat des del govern del Serpi, la responsabilitat, la prudència, l'eficiència i el bé comú. I això són els, els pilars fonamentals. I una bona gestió, una bona gestió que... Eh, en tots els departaments del, del nostre Ajuntament podem comprovar dia a dia. Jo em, em faré només un exemple eh, del, del departament que tinc més a mà. Diu, en Sancho Llop hem aconseguit estalviar més d'un milió i mig d'euros en l'acabament del polígon. I això és la manera de gestionar del govern del service Gràcies, senyor Andete. Tanca el torn el senyor Pascal Renal. Ganes tengo de hablar de, de Sancho yo, pero yo voy a decir que hay unas carencias todavía a nivel económico en este ayuntamiento. Hay que buscar, sin lugar a dudas, un equilibrio económico, para las ayudas, pero también hay que tener muy muy claro que hay que devolver esa deuda, que si no no podrá avanzar y no podremos avanzar por las grandes deudas que dejaron uno y otro en el pasado. Pero hablamos del futuro porque la gente ha luchado tanto en este último año, no sabemos los que estamos aquí que todavía nos queda una grave crisis económica por delante y no hay una cosa más importante que la que creo con todo el mundo que estoy haciendo, que es salir a la calle y hablar con todos los sectores, hablar con la gente y escuchar sus problemas económicos, cómo se les puede ayudar. Problemas de ellos como me he reunido con prácticamente todos los clubes deportivos de la ciudad, como sectores como los taxistas, para poder mejorar su trabajo, para los autónomos. La única realidad es pisar la calle, la calle, nuestra ciudad de Gandía, para saber esos gremios, esta economía, en qué se les podía ayudar. Y luego estudiar, luchar, fiscalizar el gobierno para recordar que había unos sectores totalmente olvidados. Los gimnasios, que también me reuní con ellos. Creo que habré tenido más de 30 reuniones a lo largo de, después de pre-COVID, para decirles, no olvidéis a ellos, no olvidéis a estos. He hablado con esos sectores, con esos gremios. Y esta es mi lucha, seguir Escuchando la gente, los ciudadanos de Gandía, para saber cuáles son sus problemas, cómo se puede avanzar y cuáles son los ideales políticos y económicos para poder mejorar la situación. Gracias, señor Renol, señor Prieto. Con el del tercer bloque, en este caso, inversiones en marcha eh, y aquellas que nos tienen en marcha en cara, aquellas cuestiones De Algunas de las inversiones, por ejemplo, pueden ser el centro de Ross de Correia, el Pond de la CAN, diversas. Coméntese también desde su punto de vista quién es la, la visión que te da al respecto. Vaig a donar dos xifres que il·lustren molt bé en quin estat estan les inversions de la ciutat, malgrat el que diu el senyor Soler. Precisament perquè tenim, i acabarem l'any, 80 milions d'euros menys de deute municipal del queretàrem, tenim la major arribada d'inversions que s'ha conegut, coincident en l'espai i en el temps, en les legislatures democràtiques. 90 milions d'euros d'inversions en la ciutat. Hi ha més inversions que reforcen les prioritats que hi ha abans de la pandèmia. La pandèmia i l'evolució sanitària ens han donat la raó eh, que teníem quan vam abordar les prioritats d'aixes inversions. La salut és l'eix que motiva la major part de les inversions. Salut és el centre de Rois de Corella, ja estan allí les grues i les màquines, 15,3 milions d'euros d'inversió per a un barri que no tenia pla B quan governava el Partit Popular. Salut és desbloquejar Sant Xolló per a que empreses del sector eh, se puguen instal·lar allí i ja estem, com veurem després, en el procés. Salut és invertir un milió d'euros l'any passat, 700.000 esten instal·lacions esportives. En definitiva, Gandia és una ciutat en marxa que no s'ha detès, que inicia aquesta gran transformació, a pesar dels que estan tot el dia lamentant-se eh, amb 90 milions d'euros d'inversions que van des dels centres educatius, les infraestructures, perquè totes, la pandèmia no sols no les ha aturat, sinó que totes continuen en marxa. Gràcies, senyor Prieto. Eh, parlem de qüestió d'inversions, senyor Soler. Sí, en qüestió d'inversions, este govern porta sis anys parlant molt, però fent poca cosa. Eh, jo vull recordar que una altra de les mentires eh, que Diana Morant va dir a Gandia era que anava a fer un hospital de crònics o anava a un centre de salut sis anys després. Això també és faltar a la veritat en una infraestructura que era molt demandada per, per tots els gandians. Si parlem de sanitat, també parlem de l'estat del benestar i Gandia recentment s'ha quedat fora del pla d'infraestructures de serveis socials on altres poblacions de la comarca, com Oliva, sí que van a tindre infraestructures d'este caire. Gandia li fa falta una residència i un centre de dia públic perquè hi ha una llista d'espera molt nombrosa. Jo crec que l'alcaldessa eh, no porta solucions, no porta avanços per a la ciutat. Hi ha infraestructures que són fonamentals, com la duplicació de la línia fèrrea a Gandia-Cullera o l'ampliació fins a, a Dènia i fins a Oliva. I en sis anys eh, l'alcaldessa de Gandia ha sigut incapaç de gestionar totes aquestes qüestions. Um, a més de tot això, quan fan alguna cosa com ara les obres del pont de la Camp, per exemple, col·lapsen la ciutat, inclús quan intenten fer alguna obra no trien el, el millor moment. Jo penso que fa falta més ambició, fa falta més reivindicació i sobretot fa falta treballar més, més gestió. Tenim una infraestructura que van deixar pràcticament finalitzada com és l'Auditori Baladre, que aquest govern ha sigut incapaç en sis anys de finalitzar. Això demostra ben a la clara quina és la seva forma de gestionar. Gràcies, senyor Soler. Senyor Lambeta, inversions. El dia no para. Els 90 milions d'inversió que han vingut de les administracions eh, superiors, el, sobretot del, gràcies al govern del Botànic, també gràcies a la gestió dels nostres tècnics que han sabut de, eh, amb la delegació de competències executar i desenvolupar tots els seus projectes. Estem parlant del, del pla edificant, 23 milions. Me'n recordo jo al principi de la legislatura que eh, eh, el senyor Soler també deia ahir no, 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 no es farà res, no es farà res. Les folles estan en marxa, este mes comencen les obres ja a l'Institut Auxiasmarc i tota la resta dels 13 Eh, centres públics de la nostra ciutat han acabat o estan en marxa. Per altra banda, és eh, quasi 10 milions del Palau de Justícia que servirà per a millorar l'administració de justícia en la nostra comarca i també com a eh, mesura de regeneració urbana connectant el barri de Santana amb la plaça elíptica, o els 15 milions de l'espai sociosanitari Roig de Corella, importantíssim per al barri, per a tota la salut comunitària, o els arrols, 7 milions en els Arros del Raval i de Beniova elíptica i ara demanant el de Corea, som l'única ciutat del país que té dos Arros en marxa i que està a punt de el tercer, o, i sa inversió tan important per a la nostra indústria, tant de Gandia com de la comarca, com els 17 milions de la subestació elèctrica, que estan ja a, a punt de començar, o les inversions en patrimoni, com el milió en el castell de Bairent, els 800.000 ara que han aconseguit el 1,5% cultural de la, de la Torre dels Pares. I, evidentment, este, este govern no para i les inversions són la demostració que que funciona. Gracias, señora Landete, tan calor, una verada más, señor Renol. El problema es que las inversiones vienen de fuera a través de subvenciones y esto cuando se acaban es un problema grave. Se tiene que gestionar, señora Landete, la propia economía, se tiene que hacer una economía fuerte, pero desde el mismo Ayuntamiento de Gandía. Y por ello, usted está hablando de la marketplace idea que le transmití al gobierno desde hace dos años, que es una buena herramienta de trabajo. Que Gandía se convirtiera para el turismo de invierno en un centro deportivo, con todas las rutas que dispone, deportes que además respetan toda la sostenibilidad que tenemos, todos los terrenos naturales que tenemos para el aéreo. La feria de coches de segunda mano, una idea que también tendrá un impacto directo muy bueno para la ciudad de Gandía y que se hará además en la playa de Gandía y en una época que no es turística como se conoce. La feria náutica sostenible que teníamos que Haber hecho, pero que se ha tenido que paralizar. Que si todo va bien, la enfocaremos al año que viene y que será presentará en FITUR. Por supuesto, el cable esquí. Traje un empresario extranjero con una inversión de un millón de euros que quería invertir en nuestra ciudad. Ideas para el turismo. Esta es la economía. Es una economía local. El problema es que cuando viene el dinero de fuera nos acostumbramos, pero el día que cierren el grifo es el gran peligro que podría llegar a pasar en este Ayuntamiento de Gandía. Hay que traer unas ideas como estas, todas ellas que pueden tener un impacto directo en los ciudadanos de Gandía. Gestionar, fiscalizar y, por supuesto, si no traemos extra o no creamos esta economía interna, va a ser imposible avanzar. Gracias, señor Ranol. Señor Prieto, me en este caso, ¿parlen de urbanización pendientes, Por ejemplo, puede ser Sancho Llop, Marchuquera... Quan uno governa s'ha de donar el callo. Jo he sentit el senyor Soler que porta quatre intervencions parlant i mal dels demés, però no diu què és el que proposa per a Gandia. Jo sé que el projecte polític del Partit Popular és no i és res. Són dues qüestions en les que ens agrada molt aprofundir i en les que són experts. La nostra és esta, és llistat de 90 milions d'euros d'inversions del govern que lidera Diana Morant, entre d'altres coses també en problemes on el Partit Popular res va fer en els quatre anys que va governar, per exemple, en Sancho Llop, en Marxuquera o en el Pai d'Equipaments de la Platja. Sancho Llop ja ho ha comentat el vicealcalde. Tenim aquest plec de clàusules administratives avançat i ja s'ha acabat les obres d'aquest sector destinat a donar serveis a l'hospital. Ara estem en aquesta subestació elèctrica que dona llum al sector amb una inversió de 17 milions d'euros per a la instal·lació d'empreses del sector sociosanitari. En Marxuquera hi ha un problema greu accessos a Molló de la Creu i electrificació. I en aquestes dues qüestions avançarem esta legislatura perquè abordarem aquest projecte de carretera que el Partit Popular va refusar fer quan va governar i que nosaltres hem reivindicat davant de la Diputació amb una inversió de 4 milions d'euros per als accessos dignes que mereix Molló de la Creu. I el Pai d'equipaments de la platja ja ho han vist en marxa amb aquest boulevard que a més ha estalviat 812.000 euros el cost total de la inversió i amb un termini d'obres que s'està complint per a que també siga una realitat el marró, com en els altres dos casos que vàrem heretar quan vam entrar a governar. D'això es tracta, de romangar-se i de treballar. Gràcies, senyor Prieto. Senyor Soler, organitzacions pendents. 36 anys de governs socialistes i nacionalistes i la culpa de tot el que passa en aquesta ciutat és del Partit Popular. Això no s'ho creu ja ningú en Gandia. Jo els convidaria que revisaran els seus arguments i que foren un poc més imaginatius. Propostes demana el senyor Prieto. Mire, li dono una bàsica. Acabe tota la feina que té pendent el seu govern des del 2002, que és quan van iniciar urbanitzacions que a dia d'avui estan inacabades i estan pagant IBIS a preu d'or, de milla d'or. I tenen problemes com contenidors sense tapa, com carrers on les males herbes arriben fins a la cintura, on, o parcs públics i jardins on no poden jugar els xiquets perquè directament desapareixen entre la vegetació. Aquesta és la proposta que jo avui convido a que vostè fa a d'històries imaginàries, de gandies brilles, de fotos i de bucs de la senyora alcaldessa i dediques a gestionar els problemes que té la gandia real. Aquesta és la gandia real que demana solucions. Acabem primer en totes aquestes urbanitzacions que porten molts anys reivindicant i exigint una solució als seus problemes. Perquè vostès, de, malauradament, ha fet que en Gandia hi hagi barris de primera, de segona i de tercera. No és el mateix viure en el centre històric que viure en Kentucky, per exemple, o en Marés de Rafalcaid, o en Marxuquera, on no tenen accés a serveis bàsics quan paguen IBIS a preu d'or. I és la nostra proposta, senyor Prieto. Deixes de històries de Gandies brilles i imaginàries i dediquen-se a la Gandia real, que té problemes reals que pateixen dia a dia els nostres veïns. Gràcies, senyor Soler. Senyor Landete. I tant, ja teníem urbanitzacions pendents, però en això li passarà al senyor Soler igual que en el pla d'Eficant, que, que ara ja no diu que no es complirà perquè veu que està complint-se i en les urbanitzacions passarà exactament el mateix perquè està passant ja, perquè està passant ja el pa d'equipaments, en què una gestió de tots els departaments del nostre Ajuntament, gràcies a aconseguir també aquest depòsit de, de tempestes que era necessari per continuar amb aquest pati farà que a finals d'any ja estigui acabat. Hem vist, ja s'ha fet la rotonda, aquesta rotonda que continua, que enllaça amb tota aquesta obra magnífica del bulevari que servirà per a redistribuir en la platja, els 300.000 metres quadrats de Sant Xolló que començaran les obres a principi de l'any que ve i en què ja tota aquesta demanda per a constituir el curs de soci sanitari en aquest espai, ja n'hi ha demanda per a instal·lar-se i podran començar ja les obres al mateix temps i paral·lelament amb això amb ixa començament de les obres en general del, del polígon. I pel que fa a Marenys, per exemple, este més comencen, Este més comencen, les obres. I pel que fa a Marxuquera, Molló i Montesol, s'està treballant molt intensament en, en, en Iberdrola per aconseguir solucionar eh, tots tots seus problemes. I recordem, hem estat fins i tot mesos paralitzant els procediments administratius. I des de l'Ajuntament s'ha treballat des de casa i no s'ha parat per continuar i complirem el nostre objectiu, que és acabar totes les urbanitzacions en aquesta legislatura. Gràcies, senyor Landete. Senyor Renol. Jo he sigut molt persistent amb el tema de Sancho Llop. De fet, fui el que pidió una auditoria Al señor Alandete desde el primer día. Y he sido pesado porque creo que es un tema que no podemos dejar de pasar ni cinco minutos en encontrar una solución. No sé si por he sido pesado, no sé si es por testarudez, pero por fin parece ser que Sancho Yop. Job... Está empezando a ver la luz, pero no se puede permitir de, de después de tantos años. Problemas que hemos vivido en la ciudad y que hay que solucionar: la movilidad, la morada ha sido una metedura de pata que creo que están a tiempo de reaccionar y quitarla. Problemas como la Casona, una urbanización con tantos vecinos de Gandía que viven y que tienen una movilidad, accesibilidad horrible y además de peligrosa. La imagen de la ciudad es primordial. Para que nuestra ciudad tenga una fuerza espectacular, primero tiene que tener una estabilidad política entre los dos socios de gobierno. Por supuesto, una imagen de limpieza impecable para que Gandía de verdad se merezca estar donde debe estar. Y los varios que están marginados. ...que tienen unos problemas ahora económicos y de varios factores... ...por estar en todas las juntas de distrito, voy a nombrar algunos... ...Ros de Corella, Ros de Corella que es el segundo barrio más poblado de la ciudad... ...tiene unos problemas en su comercio económicos fuertes... ...El Raval, el Raval está teniendo otros problemas que también habrá que trabajar... ...muy duro los próximos dos años para ayudar a este barrio de, de Gandía... ...Beñopa, Beñopa también es un, es un barrio muy castigado... ...por varios factores que si a lo largo de los minutos... Que ...que tengo, explicaremos. Hay que ayudar a los vecinos de Gandía desde Experience. sus que barrios. Gracias, señor, señor Reynol. En caso de vamos a iniciar un tram, señor Prieto. En este caso, sectores productivos, abordemos cuestiones como para, puede ser, por ejemplo, el turismo y también el comercio. Señor Prieto. Bueno, eh, parlàvem de gestionar i jo crec que gestionar és saber també tindre clares les prioritats quan venen maldonades i saber per on s'ha d'apostar i quin és el camí que s'ha d'obrir. I jo crec que este govern de Gandia ha demostrat que tenim el rumb marcat, el govern que lidera l'alcaldessa Diana Morant té el rumb marcat, té aquesta obsessió per seguir generant noves oportunitats enmig del més difícil. Jo parlava d'ajudar a les famílies i als sectors productius i prova d'això és que hem mobilitzat des de l'inici de la pandèmia, a banda de tot el pressupost municipal, 15 milions d'euros en ajudes directes, 2,7% en ajudes parèntesis eh, Gandia que han beneficiat a 1.200 autònoms i xicotetes empreses, 100.000 euros per a l'oci nocturn. Ahir vam donar la xifra d'aixa mobilització d'injecció directa al comerç, al xicotet comerç, que tant ho necessitava, de 2,8 de milions d'euros en 362 dels comerços inscrits en eixos xecs consum. I amb la filosofia que sempre hem repetit des del primer minut de la legislatura, que generaríem tantes ajudes i tantes inversions com fora necessari, tantes voltes com calguera. Apunte també a aquest pla de sostenibilitat turística. Ja estem treballant per a quan vinguin els fons europeus en la reconstrucció, que ha de ser ara la nova prioritat, puguem executar 3 milions d'euros, que és la major inversió en política turística per a mobilitzar inversions i infraestructures que ens facin més competitius eh, i jo crec que referència nacional, com ja ho som, també en matèria turística. Per no parlar de tres plans d'ocupació, amb aquesta obsessió per les oportunitats dels nostres ciutadans, que des de l'Ajuntament de Gandia, paliant el que no puguem fer-ho directament a través del Pla de Just, ho farem gràcies a l'ajuda d'altres administracions. Gràcies, senyor, senyor Soler. Sobretot productius, en aquest cas turisme i comerç. Sí, bé, tots sabem que Gandia té dues fàbriques de llocs de treball turisme i comerç. Som una ciutat de serveis i malauradament són dos dels sectors que més han patit eh, la pandèmia. Però també han patit la ineficàcia d'una gestió d'ús governs, de Partit Socialista i Compromís que mai han cregut en aquests sectors ni han apostat per una verdadera ciutat de serveis. Si parlem de turisme, venim d'un futur que ha sigut decebedor en la quantitat i qualitat de propostes que han presentat. Gandia a dia d'avui té més de 8.000 aturats, 8.000 veïns de Gandia que volen treballar i no poden. I això hauria de ser la primera preocupació de l'alcaldessa i del seu equip de govern. I observem amb preocupació com projectes que podien generar ocupació i reactivació econòmica, com el Glamping, doncs estan abocats a una via morta per culpa de la crispació i la divisió que n'hi ha entre els dos socis de govern que tenen visions absolutament contraposades del model de ciutat i concretament del model turístic. Un glamping que nosaltres ja vam proposar fa sis anys quan estàvem governant i hem perdut tot i set temps perquè Gandia poguera estar creant llocs de treball i, per tant, economia eh, lamentem que inclús regidors del Partit Socialista en eh, organismes consultius com el Fòrum 21 no se posicionen en contra d'aquest projecte que la pròpia alcaldessa va presentar. Auditori Baladre, abans ho he mencionat, està per acabar i podria ser també un actiu important. Les ajudes a l'oci nocturn que han arribat tard, eh, distintes polítiques que no han encertat a l'hora de poder desenvolupar tot això. I per parlar un poc del comerç, qüestions com la morada el que han sigut és eh, pues, dilapidar el creixement Creia, ixa, ixa comercial qüestió, senyor, de la ciutat. Aquesta qüestió, senyor Soler, turisme i comerç. Abans de la pandèmia, Fira Mercat va representar una, una acció de reactivació no? de la Gandia com a pol d'atracció de, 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 la comarca i de les comarques centrals. Eh, 80.000 visitants, 40% dels quals de fora de Gandia. Esperem reprendre aquesta iniciativa Eh, després de l'estiu, la qual cosa serà un bon, un bon indici. I, I també s'han afegit la, a la marca Mercats de Gandia dos mercats com el d'artesania i, i el de vintage. Ja hem parlat a des d'això consum, que ha sigut una iniciativa eh, que quantitativament i qualitativament ha estat importantíssima per a, per a reviscolar el nostre comerç urbà. Un comerç urbà que es veu afavorit en l'existència d'una política de pàrquings tan gratuïts com de pagament pagament molt econòmic per part de l'Ajuntament que ajuda a aquesta activació del centre històric com a, com a centre diferenciat i del comerç urbà com a factor important de la nostra ciutat. I després, com a el turisme, eh, s'ha aconseguit, evidentment, s'ha aconseguit que el nostre recurs natural més preuat, que és la platja, sigui un espai segur, que hi hagi inversions, 25 milions d'inversions en la platja de Gandia, en general. A banda, aquests 3 milions de sostenibilitat turística que li donaran també un altre aire i seguint treballant en els nostres avantatges competitius tant en matèria natural, marxar, la huir, les nostres muntanyes, com en matèria cultural, Parpalló, Castell de Bairem, Moravit, Torre dels Pares, la Seu i el Palau Ducal i la resta del Gràcies, nostre patrimoni. Gràcies, senyora Landete. Ahí eh, eh, queda una, una xicoteta enumeració, evidentment podria ser molt més llarga. Senyor Renol, sectors eh, productius. Vale, una de cal, una de arena. Reconozco que la fiera Mercat ha sido un buen acierto, pero una de cal, una de arena. ¿Qué han tardado Comercio de Gandía en reconocer que necesitamos una marketplace? Y voy a dar pruebas de ellos. En el confinamiento hemos estado tres meses encerrados en casa todos los ciudadanos de Gandía, igual que toda la población nacional. Si hubieran hecho caso a la idea que les di hace exactamente dos años, Tuvimos que comprar por Amazon, tuvimos que hacer nuestras compras para los cumpleaños, para los regalos de boda para X. Y el comercio de Gandía, puertas cerradas durante tres meses, sin poder ingresar ni un euro. Ahora venden la marketplace, ahora les interesa venderlo. Cuando hace dos años hubiéramos podido ganar una millonada con las ventas, hay que hacer más caso, aunque la idea no venga de, de uno mismo, no pasa nada. Hay que hacer autocrítica y hay que hacerlo y hay que ponerlo en marcha antes. También, señor Alandete, que cree usted en el turismo, por favor, que no volvamos a perder una inversión tan sumamente importante como un hotel en primera línea de playa. Se lo dije el otro día y se lo digo. Sus creencias ideológicas las respeto enormemente. No me voy a meter en ellas, pero por favor, nuestra playa necesita fuerza, estabilidad política y no podemos perder unas inversiones para el turismo. Y por supuesto, el comercio es importantísimo. Ir y hacer pie de calle. Hablar con ellos, escucharlos y escuchar sus propias ideas. Y para finalizar muy rápidamente, los cheques de consumo para la hostelería. Una idea mía que pondremos es que es que y veremos de ahí muy señor, pronto. Señor Renault, eh, señor Prieto, un nou tram. En este caso, mesetos productivos, como pueden ser los tradicionales, en este caso la agricultura y también la industria. Bueno, sabemos que Gandía tiene referencias competitivas que nos posicionen mejor que la resta de Ciutats comparativamente. Entre que otras Ciutats, eh, s'ha aturat, Gandia ha decidit continuar en marxa i en el moment més difícil fer dos coses. La primera, garantir les inversions i la segona, aprofitar les potencialitats, el talent dels nostres ciutadans, el talent i la ventatge competitiva que tenim com a ciutat on se concentren alguns dels sectors econòmics més importants per poder ser capdavanters i, sobretot, tindre una obsessió, que jo crec que el Govern, que conformem els dos partits, tenim molt clara, que és, en l'eixida de la crisi, posicionar-nos millor que altres destins comparativament. Sabeu que tenim una potencialitat important per desenvolupar en dos sectors econòmics com són la indústria i l'agricultura. L'agricultura, per cert, que no passa en aquest moment pel seu millor moment competitivament eh respecte d'altres continents del món. Quin és essa avantatge competitiva? A on van anar? els esforços d'este govern municipal. En aquests fons Next Generation que anem a desenvolupar en la ciutat de Gandia. Ja estem en aquesta constitució d'una oficina de projectes europeus que lidera l'alcaldessa Diana Morant per a que quan els diners comencen a arribar a les administracions públiques, com els ajuntaments, Gandia ja tinga preparats aquests projectes que posicionen millor competitivament, com jo deia al principi, dos sectors com la indústria i l'agricultura, però també, com hem parlat abans, aquest motor turístic i aquest motor de projectes que dona solvència i aquesta credibilitat que dona saber que és una bona ciutat per a invertir, saber que som atractius per a les inversions privades que a diferència del que comentava el senyor Soler, esta vegada, a diferència de vostès, no es pagaran amb diners públics. Gràcies, senyor Prieto. Eh, senyor Soler, més sectors productius, agricultura i indústria. Efectivament, més sectors productius que en Gandia, malauradament, no tenen cabuda. Deia abans en la intervenció anterior que Gandia és una ciutat de serveis i que les nostres fàbriques de llocs de treball són el turisme i el comerç. I, efectivament, així no és. Però això no vol dir que el govern no tinga que treballar en cercar nous nichos de creació de llocs de treball com pot ser l'agricultura i especialment la indústria. En matèria d'agricultura crec que es poden fer moltes coses, principalment complir amb allò que vam signar també el Partit Popular en qüestions que potser són simbòliques per la quantitat de gent que afecta, però que hem de complir, que és el pla d'ajuda als professionals del camp que van signar en la declaració institucional del Pacte de Ciutat de les mesures del Covid. També ells mereixen, encara que siguin pocs, i ses ajudes de l'administració. Eh, I, a banda de tot això, és un eh, departament absolutament abandonat en els últims sis anys del, del seu govern. Materi d'Indústria eh, s'ho tenen que creure. Fa falta una política industrial ambiciosa que pugui oferir un sol industrial competitiu, de qualitat, per a que les empreses puguin instal·lar-se en la nostra ciutat i, a més, empreses que puguen tindre un valor afegit en innovació, en tecnologia, per a generar llocs de treball eh, diguem, qualificats. Són molts els joves de Gandia que se tenen que anar fora perquè no poden desenvolupar el seu projecte eh, formatiu de vida i laboral en la nostra ciutat. I això en gran mesura és perquè vostès no els han oferit les possibilitats a les empreses, a l'ecosistema que s'ha de crear per a poder fer-ho. I hi ha que espavilar en Sancho Llop. Sancho Llop és, eh, diguem, el gran repte industrial Gràcies, que tenim per davant. Gràcies, senyor Soler. Senyor Alandete, Indústria i Agricultura. Bé, aprofitant el comentari de de del Sr. Renault, evidentment dins de este este avantatge competitiu de la nostra destinació turística, el moviment modern d'arquitectura és importantíssim i per això s'està incoant el Vic a l'església de Sant Nicolau i incorporant ixe espai a la millora de la qualitat urbana de la ciutat i l'altre element important del moviment do, eh, modern és la, la colònia ducal. Eh, pel que fa a l'agricultura que ha comentat el senyor Sorrell, 20 persones de, del paro agrícola eh, conformaran precisament 6 grups de treball per a treballar per a treballar en els... 50. 50. 50. Gràcies, 50 anys. per la, gràcies per la Però matització. Gràcies per la matització. 50 persones de la Torre Agrícola conformaran eh, grups de treball en la UIN, en els Ullals, en la Torre dels Pares, en tots els nostres espais naturals, per a, i és una ajuda importantíssima. Eh, després, eh, pel que fa a l'àrea industrial, des de, des de l'Ajuntament, portem gestionant les subvencions de l'IBASE 2,2 milions des del 2017 en contacte amb les federacions i amb les associacions empresarials dels dos polígons de la ciutat. I per tant, estan aconseguint-se millores en eficiència energètica, en accessos i eixides que hem de reconèixer i, per tant, no s'està parat. Per a nosaltres, la indústria és una prioritat per a aquest equilibri econòmic i per això la subestació, i és de 7 milions de la subestació, i per això Sant s'ha desbloquejat Mal ¿Vale? y, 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 y continúa así. Después, el que fa el medio ambiente, evidentemente, se está eh, trabajando en la mi gestión maestro, forestal, en la planta de Hombres Andete, y en la educación. Eh, de del Torn, el señor Renol. Bueno, pues es la gran carencia, es la gran problemática que tiene nuestra ciudad, que luchamos entre todos, cada uno con sus ideas, por el tema del comercio o por el turismo, pero la industria la tenemos totalmente olvidada. Tenemos una buena oportunidad para ponerle una solución ya definitiva a esta ciudad de Gandía, pues Sancho López es una prueba de ello. Polígono Benieton no está creciendo, el que está yendo a menos es el polígono también Alcodar. Es decir, tenemos las pruebas dentro de nuestros mismos vecinos que es tan sumamente importante por los miles de puestos de trabajo que puede dar a los ciudadanos de Gandía. Una prueba de aéreo, no es que lo diga el señor Renault, Dulce Sol, que lleva tantísimos años dando un ejemplo dentro de la industria a nivel mundial. Es un ejemplo que los políticos de unos y otros deberían de aprender, de coger ejemplo, cómo un empresario, como una empresa familiar puede construir un imperio, dar miles de trabajo y puestos de trabajo a la gente de Gandía. Día del comercio. De esto es cuando realmente los próximos dos años este gobierno se tiene que poner las pilas y trabajar muy duro por la industria. Como te vuelvo a decir, es sin lugar a dudas la gran olvidada y la gran carencia de este gobierno. Gràcies, senyor Renol. Iniciem ja l'últim tram. En aquest cas, parlem de política cultural a la ciutat de Gandia. Senyor Prieto, té una vegada més la, la paraula. Quan diem que Gandia és una ciutat en marxa, ho podem traslladar també al sector cultural i d'esdeveniments, perquè ja en els moments més difícils, quan l'evolució epidemiològica era pitjor, vàrem optar no per cancel·lar les actuacions i si la programació cultural, que segueix sent una referència i un mirall per a la resta de ciutats valencianes i del territori nacional, sinó per reprogramar-les, perquè sabíem que hi ha ja tot un sector eh, tot un teixit d'empreses vinculades al món de la festa, dels esdeveniments i de la cultura, que necessiten certeses des de la seva administració, que li les proporcionem i que treballem, com ja hem fet, per exemple, amb el Mira o amb la plaça del llibre, per esdeveniments segurs que demostren que es poden fer les coses adaptant-nos a la norma, adaptant-nos a l'evolució sanitària, però sense dubte, amb la responsabilitat i amb el trellat que ha demostrat este govern municipal, també, mantenint aquesta programació cultural. Ara eh, serem una referència eh, programant una fira i festes que s'adapte a les condicions sanitàries, que sense dubte retorne a la ciutat aquesta recuperació emocional, aquest esperit de trobada en el Saló de la Ciutat, eh, amb la certesa que junts afrontarem els moments més difícils, però sobretot amb aquest relat que ens dona orgull i capitalitat com ser capital literària valenciana. Per cert, també ens hem recordat del sector cultural de festes i d'esdeveniments amb una línia específica, a diferència del que ha dit el senyor Soler, no sols hi ha ja ara un conveni, ja ara un conveni amb l'Associació d'Indumentaristes, sinó que venim de tot un pla d'ajudes, una línia específica del pla Resistir que vàrem dedicar amb ajudes d'estímul directe per al sector a totes les empreses de les falles, festes, cerimònia i esdeveniments. Gràcies, senyor Preto. Senyor Soler, Política Cultural. La divisió del govern és tan profunda que necessita cada partit tindre el seu reino de taifa de Departament de Cultura. On abans hi havia un regidor que feia tota la tasca, ara hi ha dos regidors i pràcticament dos directors generals amb el sobrecost que això té a les arques públiques, concretament de vora un milió d'euros per aquesta divisió absolutament artificial i que no respon a les necessitats de la ciutat, només a capritxos partidistes de Partit Socialista i Compromís. En l'àmbit cultural, eh, a aquest govern li passa el que li ha passat a, a l'esquerra nacionalista en Gandia, que fa cultura per uns pocs, el que diguem cultureta. Nosaltres sempre hem de fer la cultura àmplia, eh, d'horitzó eh, ampli. I això és el que nosaltres sempre estem intentant proposar eh, al govern de la ciutat. No tot poden ser exposicions de la República i exposicions basades en la memòria democràtica i el passat. Gandia també mereix una cultura d'avantguarda, centrada en el futur, centrada també en capes poblacionals que a dia d'avui no tenen eh, polítiques culturals atractives per a tots ells. Després, hem que de lamentar també que qüestions que tenen un àmbit cultural important, com és, i a més és extraordinari, com és la celebració de l'any jubilar eh, a partir d'octubre d'enguany eh, no tinguen el recolzament del govern de Gandia i de l'Ajuntament de Gandia. A mi s'anul·la la col·laboració amb la, amb la col·legiata per a tirar endavant un ambiciós programa d'activitats que dona a conèixer eh, el nostre Sant Isenya, com és el nostre patró, Gràcies, i Gràcies, situa Gandia Soler, també en l'àmbit cultural senyora Gandete, i no en la cultura. La pandèmia va obligar a repensar-nos no? en, en matèria cultural i, i el govern del Sant va saber reaccionar adaptant aquesta nova situació amb programes com Cultura a casa, l'Opella a casa, biblioteques a casa, amb programació en línia diària, que tanta falta feia en aquests moments d'aïllament social que teníem tots. I després, a poc a poc, recuperant tota aquesta activitat, amb culturals barris eh, en espais, primer en espais oberts recuperant, recuperant alguns com els, els jardins de, de l'espai Roig de Corella on es van fer els concerts de primavera i després ja en espais tancats com la Casa de Cultura i el Serrano i pel que fa a la cultura per a poques o per a molts Gandia és un referent en art urbà amb el Serpis Urban Art Project que ompli d'art d'avantguarda els nostres edificis i no ha deixat de ser la ciutat literària que volem incorporant els esdeveniments, esdeveniments com ha dit el company José Manuel Prieto de la plaça del Llibre i s'està reformant el museu arqueològic per convertir-lo en museu de la ciutat i sempre amb record a les víctimes de la guerra cruel i de la dictadura amb tots els actes d'investigació, de recuperació dels cossos i, i, i els homenatges per perixa aquesta etapa tan cruel de, de la nostra història. Gràcies, senyor Alendete. I tanca ja el torn, senyor Renol. A mí me gustaría una cultura más abierta para todos los perfiles, para todos los gustos y no solo para una ideología política. Como el que lleva la cultura a nuestro país. Dicho lo cual, por ejemplo, en los videos promocionales para ayudar a todos los sectores, como estaba diciendo, me senté con el señor Nahuel González para crear los videos promocionales para ayudar sectores tan sumamente importantes como la danza, sí. los actores, los cantantes, un gremio también olvidado como son los DJOKES. Pero también, si queremos hablar de cultura, también es hablar de ocio. La gente psicológicamente necesita desconectar, necesita recuperar esa alegría. ¿Cómo se le da alegría? ¿Cómo se y puede también que la gente pueda disfrutar al aire libre, mejorando por ejemplo, Rosa de los Vientos, paseo Rosa de los Vientos, que dije que volvieran a hacer totalmente el paseo, porque también es cultura para que nuestra gente no se olvide que aquí hay historia, historia como dijo algo Víctor, que yo insisto mucho también, recordar que los extranjeros aquí tienen mucha historia los ingleses por, lo, por el puerto los italianos por la familia Borcha, todo eso también es cultura pero es cultura además que podemos mezclar con el ámbito turístico, hay que trabajarlo mucho más, porque la cultura no son solo cuatro conciertos de un perfil eh, de una persona que le gusta. Hay que abrir el abanico, que es muchísimo más importante y mucho, muchísimo más grande de lo que se está haciendo. Gracias, señor Renol. Evidentemente, fins así, lo que son los distintos blogs. de matancar a tancar, eh, esta sesión de, de debate, precisamente en esta esta última ronda en Bostén, señor Renault, eh, para abordar ese minudor, dirigirse a cámara, eh, para de alguna manera concluir. ¿Qué es este el debate que han realizado al respecto de este Ecuador de legislatura? Voy a... Da mucha tranquilidad. Uno cuando habló en el principio de la legislatura y dijo palabras creo que puntuales. Trabajar duro, escuchar a la gente, saber escuchar a los adversarios políticos y estar a la altura, a la altura de las circunstancias. ¿Qué es lo que nos podía venir? ¿Qué nos iba a decir que nos iba a venir una crisis sanitaria mundial? Y esto justamente, la coherencia, el saber estar, el saber poder trabajar duro por los ciudadanos, esto es lo que he procurado en los últimos dos años, cumplir mi palabra y seguir haciéndolo en esos próximos dos años, aportar ideas, la política constructiva, es la única forma que veo que puede crecer una ciudad que tanto necesita económicamente. Hemos hablado de ellas, de sus cosas buenas, pero de las muchas carencias que tiene, porque todo el mundo cometemos errores. Por eso mismo, desde la oposición voy a estar... Ahí para fiscalizar, dar ayudas, ayudar en momento dado cuando lo necesiten y recordarles que la oposición está ahí para justamente ayudar a que Gandía sea una mejor ciudad. Y de esto me voy a encargar. Gracias, señor Renol. Señor Alandete, de te... perdón. El govern del Serpis, que formen Compromís més Gandia Unida i els companys del PSPB-PSOE, que és el govern progressista més nombrós de la història democràtica recent a la nostra ciutat, segueix construint eixa ciutat amable a la mesura de les persones que, que vivim. Eixa ciutat en què ningú es queda darrere, treballant perquè ningú no patisca i on el bé comú siga sempre el camí que guia totes les nostres accions. Gandia no para, com hem pogut comprovar en este, en este debat, però sempre respectant el medi natural, protegint el nostre patrimoni. Això sí, sempre des de la humilitat, buscant el màxim, el màxim, conguer, con, el màxim consens. I tenim clar sempre que els que tenim l'honor de ser ara representants de la ciutadania no estem dalt de ningú perquè no hi ha, baix, no hi ha ningú baix de ningú. Amb transparència, amb participació, amb el cap, però sobretot amb el cor, continuarem treballant per la nostra Gandia. Gracias, señor Alandete. Eh, también el tor del señor Soler y Seminudor, de Cámara. Yo creo que a Diana Morandi y a su Gobierno le está pasando lo que a Pedro Sánchez, y es que están generando un sentimiento de malestar con el Gobierno, enfrentando a los ciudadanos unos y otros, cuando debería ser eh, lo contrario, tender puentes, generar optimismo, generar esperanza. Y a mí me gustaría transformar... Ese malestar en esperanza, en ilusión, en optimismo, en generación de economía, en trabajo, creo que es la labor que tenemos los políticos. Yo creo en una ciudad donde quepan todos. Incluso los que no han votado al Partido Popular, los que han votado otras opciones políticas. Pero ese modelo de gestión no es el que tiene Diana Monati y su Gobierno, donde parece que no tenemos cabida los más de diez mil votantes gandienses. Tenemos que generar una ciudad de las oportunidades, sobre todo teniendo en cuenta que el principal problema que tienen nuestros vecinos es la falta de empleo. Tenemos que reactivar nuestra ciudad, generar oportunidades y generar futuro. En definitiva, para eh, querer en Gandia, para crear más Gandia hay que creer en Gandia, y ese es el objetivo que nosotros nos marcamos en los próximos dos años Gracias, señor creer señor en Gandia eh, y sus vecinos. Eh, señor Prieto, finalitza el minut d'or i també aquest debat en la següent intervenció. Vull llançar un missatge d'esperança i de confiança tot va parar però a Gandia tot continua en marxa perquè hem posat el rumb, perquè ho hem fet junts, sense defallir i intentant no defraudar-vos i en les pitjors circumstàncies hem sobrepassat i hem superat el més difícil amb treball concertat, donant certeses i aportant solucions. Ens coneixeu, no som una incògnita, sinó un plantejament de futur. I per això el govern que lidera Diana Morant eh, i els socialistes en companyia de Compromís més Gandia Unida prometem obrir una etapa millor, perquè els gandians es mereixeu el millor. I recuperant uns versos de Pessoa, sé tot en cada cosa, tot en cada cosa. Eixa serà l'expressió, des de les xicotetes coses fins als grans reptes que ens acompanyarà en aquesta etapa distinta, nova, que s'obri després d'una pandèmia i del més difícil que hem superat acordant, concertant, però sobretot dient sempre la veritat. Gràcies, senyor Prieto, senyor Prieto, senyor Arandete, senyor Renol i senyor Soler. Ha sigut un plaer, evidentment, conversar amb vostès en aquest Equador de la legislatura. Agrair-los, com no, aquest to sossegat i de cordialitat que sempre està imperant en aquest tipus de, de debats i d'anàlisis. I no res, esperem que d'ací un any, dos anys, puguem tornar a, a conversar d'assumptes com, com aquestos. En qualsevol cas, a vostès també s'emplacem a la setmana que ve una vegada més així, a l'anàlisi.